Bona tarda i benvinguts a l'edició 119 del Contrainfos. Aquesta és una edició especial que fem dedicada especialment al Banc Expropiat, amb tots els assumptes que n'hi han hagut durant aquesta setmana, i el gravem precisament des d'aquí, des del banc, a l'escalfor de la solidaritat de tota la gent que estan fent ara activitats aquí al carrer. Us deixarem ara amb les notícies que continuen. ¿Qué era el Banc Expropiat? Os lo explica una señora que va a ser usuaria del banco. Este banco no se hacía nada malo, porque en este banco lo que se hace era, bueno, se hace igual. Clase en catalán, clase en castellano, se daba ropa para la gente que le necesitaba, alimento. Mañana él lo ve la chacha, que dan alimento y fruta de otra frutería que tiene el ayuntamiento aquí, de todo lo que queda, para la gente que lo necesita. Mucha ropa que había para la gente que se necesitaba, no para comercial, para la gente que lo necesitaba, ¿eh? Y se hacía también de eso de gimnasia de rítmica de tai chi, social, no, aquí no había nada de digamos, de todo gratis. Mucha gente han dicho, ay, es que querían el banco para vivir. Digo, no señora, en el banco no ha vivido nadie. El banco se abría a las 6 de la tarde y a las 9 de la noche se cerraba. La amenaça sobre el Banc Expropiat no és algo nou, ja planava sobre ella fa uns 2 anys i ja es van muntar manifestacions en solidaritat aleshores per resistir aquest desallotjament. Veiem ara un vídeo de fa 2 anys gravat pel Contrainfos, que ja estàvem aquí solidaritzant-nos amb el banc abans que hi haguessin totes aquestes càmeres que tenim aquí darrere gravant, i endavant, us deixem amb l'entrevista de fa 2 anys. Passat 23 de maig es van despertar amb la notícia de que el banc va ser desallotjat i van venir tots aquí plegats per defensar-lo, i bueno, la gent estava a dins amb les mans ahí posat dins d'un bidon, i bueno, passen el reportatge per veure què va passar. Dilluns 23 de maig s'acaben de trucar que estan desallotjant el Banc Expropiat aquí a Terrabassera de Gràcia. Anem a veure-ho. Expropiat es va ocupar fa més de 4 anys, després d'una manifestació en contra dels desallotjaments que hi va haver aquí al barri de la Salut, i des de llavors ha funcionat com a centre social obert. Què has fet aquest matí? A partir de les 9:30, els Mossos d'Esquadra han començat a rodejar el Banc Expropiat des de la plaça Revolució fins a Travessera, a Gràcia, i creiem que són 3 dispositius
i han començat a entrar, i a hores d'ara encara estan intentant entrar, i hi ha gent resistint a la caixa forta, i encara, ara mateix encara no els han tret, encara estan resistint, i hi ha una concentració a la plaça Revolució, i animem a tothom a ajuntar-se a la concentració, o a venir a les 8, que hi haurà manifestació també des de la plaça Revolució, just a dalt del banc, passi el que passi. I el mateix 23, al vespre, comença la manifestació de resposta al desallotjament. Es fa una manifestació que fa un tomb per als diferents carrers del barri, manifestant el rebuig a aquest acte dels Mossos i la Generalitat. I s'arriba fins al banc, moment que s'intenta intentar reobrir, i és quan comencen les càrregues policials i els corresponents aldarulls en resposta a les mateixes. Estamos los muertos de siempre, muriendo de fuego, muriendo de fuego, muriendo de fuego, entre la luz y la sombra. Somos guerreros y como tales sabemos cuál es su papel y nuestro momento entre la luz y la sombra. Salud y hasta nunca, o hasta siempre. Quien entendió sabrá que eso ya no importa, que nunca ha importado. Hasta nunca, o hasta siempre.
Dimarts 24 de maig es va realitzar una manifestació pacífica, la qual va ser estomacada de valent per aquests agents de l'ordre anomenats Mossos d'Esquadra, els quals paguem tots perquè ens peguin. Bueno, què va passar el dimecres? El dimecres ja la gent va venir més envalentonada, es va fer una convocatòria de rodejar el banc i després ja van començar les càrregues policials, les quals van ser contestades també amb una sèrie d'intervencions a bancs i centres comercials d'alta volada del barri. La solidaritat dels veïns es va començar a manifestar en forma de cassolades als balcons, etc. Veiem el reportatge. Són les 9 tocades d'avui, 25 de maig, aquí a la plaça Revolució. Estem comptabilitzant més d'un miler i ara de persones aquí. Thank you.
després d'uns dies més calmats, es va convocar una gran concentració per tornar a reobrir el banc i ara veurem les imatges de com de plural i popular va ser aquella resposta. Però a la cantonada els Mossos van fer càrregues i van obrir dos CAPs i van fer diversos hematomes. Plaça Revolució, 29 de maig de 2016. La convocatòria de quedar-se al barri del banc ocupat. Policía del bosque, Madrid, fuera policía.
Què ha passat? T'han pagat? Han pagat a tots. A tots. A tots ens han pagat. No verdes pas, ja. La marca de por. Per amunt i per baix. Sí, aquí. Bueno, i aquí. Aquí de la I també us passem un vídeo enviat per Solidaritat Rebel, que és la campanya contra l'extradició de la companya que va ser detinguda el passat 13 d'abril i que la volen extraditar a Alemanya. Ella ha enviat una carta que la dedica al Banc Expropiat. A las compañeras y los compañeros del Banco Expropiat y todas las luchadoras solidarias en la calle. Os mando unos fuertes saludos y toda mi fuerza y solidaridad desde la cárcel de Soto del Real, en Madrid. Desde la distancia, al estar aquí, estoy viviendo, por un lado, tanta rabia por el desalojo, la brutalidad policial y la manipulación de los medios de comunicación, aunque todo típico y esperable, pero por otro lado, tanta alegría y orgullo de la resistencia y las respuestas de lucha en la calle que estáis dando. Ya sabemos que son el Estado y los bancos que nos roban y que siempre han robado a nosotras, a la gente, desde que existe el dinero y su acumulación. Por lo tanto, la expropiación siempre es legítima y necesaria. Y así ha sido tan grande de expropiar a este banco y convertirlo en un espacio de autogestión y de luchas colectivas, justo en contra del sistema y la lógica capitalista. Nos pueden desalojar de nuestros espacios, pegarnos a porrazos o también encarcelarnos, pero jamás podrán romper o frenar nuestra voluntad y decisión de rebelarnos contra este mundo de miseria. Os deseo toda la fuerza y los ánimos. La lucha sigue. Jamás podrán pararnos. ¡Viva el Banco Expropiat! Per acabar, ens deixem amb unes imatges poètiques dels últims dies, on podem veure com el monstre Jordi Arasa, el cap dels Mossos d'Esquadra, és deixat en ridícul pels manifestants. Fins aquí aquest Contrainfo 119 dedicat al Banc Expropiat, gravat in situ des del mateix carrer. Ha sigut uns dies de rauxa i que ens empalontonen per seguir els carrers, perquè ja ho diu el lema, no? El Banc Expropiat es queda al barri. Es queda al barri i els carrers sempre seran nostres. Bona nit.